Sí, pues en principi, bueno, nosaltres quan va ser a l'inici de tota la pandèmia, com nosaltres anem, claro, orientats un poc en totes les normes que dona la Conselleria a ser el centre de la Generalitat. Entonces, el dia 14 ens va tocar tancar el centre Patoix, i perquè, clar, al principi era una cosa que no se sabia molt bé per on venien les coses. Clar, 14 de març. 14 de març. Sí. I després va estar 15 dies tancat a tot el món i després nosaltres, bueno, el que és el personal, vam tornar a porta tancar un poc perquè totes les coses administratives anaren avant, de facturacions, en fi, tots els informes, totes les coses. I al mateix temps vam començar a preparar un pla de contingència perquè el Servici de Prevenció de Riscos Laborals de la Generalitat sí que ens va fer estar damunt un poc de tots els centres i que cada centre, tant si fora de majors com de menors, com el centre de la dona, en fi, tots en general, elaborarem un pla de contingència adequat a cada centre i fins que aquest pla de contingència no va estar aprovat, no se va deixar que s'obrira al públic. Hi ha una sèrie de normes que al principi, quan vam obrir, era tot en cita prèvia, només se van obrir els servicis que podien tindre cita prèvia, la rehabilitació, podologia, peluqueria d'homes i de dones, i l'últim que van obrir de tot, perquè va ser una apertura escalona. Llavors l'últim de tot va ser ja el que és el servici de cafeteria i comedor. Que cafeteria i comedor pues, se va obrir ara mes de juliol, pràcticament. O sigui que... I bueno, en principi pues, la gent major, com era la població de més risc de totes, va ser una població que s'ha tingut molt en compte tot el que les prevencions possibles, les màximes prevencions de cara a ells. I, en fi, i el que passa que, claro, tot aquest període d'estar tant de temps tancats des de casa, pues, tant físicament com psíquicament i tal, el que una persona jove se nota algo físicament o psíquicament se pot notar la mínima expressió en una persona major, quan més major és més se ho ha notat. Entonces, el que també s'ha vist és que els serveis públics el que tenien que fer és un poc a domicili, el fer una sèrie de visites domiciliàries o en el que poguera ser. O bé persones majors ja n'han amuntat també que tenen correu electrònic, que telemàticament, encara que són les mínimes, però n'hi ha gent, una xicoteta de població, que sí que pot funcionar d'aquesta manera i entonces pues, se va intentar per mig d'exercicis físics, talles de memòria, per exemple, també, a les persones que tenien telemàticament, que podies comunicar-te amb elles, pues que anaren fent coses i ells t'anaven enviant els resultats i tu li anaves. Per això el que passa, o sigui, això és una cosa que sí que sabia un poquet d'estendre una miqueta més i d'estudiar-se un poc més per poder abarcar a més població. Perquè ara, claro, només podien fer-ho a través d'internet, ja van. Sí. Però després, o sigui, n'hi ha altres mitjans que estudiant-se, o sigui, en èpoques així, per si poguera vindre alguna altra cosa, pues seria molt interessant que en casa estar en contacte amb ells perquè per la part tant física com psíquica perden moltíssim. I quan més majors, pues més. O sigui, una persona que tinga 60 o 65 li notes mínimament, però una persona ja que tinga prou dels 80 o 80 i alguna cosa, pues la pèrdua, el que han vist ha sigut després d'aquests 3 mesos de confinament, la pèrdua ha sigut un munt gran. Sí. Un munt gran. Manipulable.